Bona nit, soc Joan Agustí i us dono la benvinguda en nom de l'ISBAT. De fet, sembla que fem un ple de l'ISBAT. L'acte consistirà en una ambientació musical a càrrec d'en Josep Maria Silvente i la Júlia Fontanella, que ens tocaran unes peces amb la flauta travessera. Tot seguit, en Jaume dirà unes paraules i em passarà també unes paraules de mi. I després passarem a parlar del contingut del llibre. Ara, doncs, en Josep Maria Silvente, flauta travessera, ens tocarà uns minuts per ambientar-nos, perquè allò que en Jaume ens expliqui hagi tingut un bon aperitiu abans de l'àpat de menges intel·lectuals. Gràcies, Joan, gràcies de la invitació. Tocarem amb la Júlia 4 peces, dues jo sol, dues en duet, i us les presento molt breument, cada una. La primera, he triat una sarabanda, que és una dansa noble, d'entrada, solemne, que m'ha semblat molt adient per aquest acte, entre altres coses perquè és de Handel i el va fer per una festa de l'època que ella vivia a Londres. Està treta d'una suite, la suite dels focs artificials, i és una de les danses que hi ha a dins. Alguns reconeixeran el tema perquè es va fer servir per una famosa pel·lícula dels anys 70, el Barry Lyndon, que el tema estava tret d'aquesta sarabanda. Gràcies. El segon, canvi d'ambient. Una peça per mi molt interessant, que és un tema de música popular. Està fet en Josep Bastons, que és un dels darrers autors vius que queden de música de veneres, que va fer una venera per flauta obligada. Se'n diu flauta obligada, un instrument obligat, quan no pots executar aquella peça si no ets amb aquell instrument. Per tant, tenia un amic flautista, li va fer aquesta peça i va jugant entre un vals mariner i un tema de venera.
dos minuets de Bach, atribuïts a Bach, molt coneguts, que tocar Bach sempre diu l'esperit i enriqueix tota qualsevol interpretació. Som-hi? I acabarem, com que s'acosta Nadal, amb una Nadala. Hem triat el cant dels ocells, perquè tenim una harmonització per dues faltes, molt bonica, de manera a l'altra, que, bueno, veureu que fa que allarga una mica més un trosset, no és ben bé exacte el que sentim habitualment, però és el cant dels ocells. Gràcies.
vosaltres, Joan. Gràcies, Josep Maria. Gràcies, i Júlia. Bé, en Jaume té unes coses per dir. Sí, primer agrair-vos a tots els que esteu aquí, en particular a la meva família, que m'han ajudat molt, el meu fill, en particular en Jordi i el net Costes, en Joan per traduir el llibre, fer una magnífica traducció, a Isbat perquè ha organitzat aquesta presentació i són fidels als temes que jo presento, amb el Josep Maria Silventral Guillem, ja hem parlat, el Xavier Alfares, que ens està filmant i que està, doncs, és un dels meus millors amics, per no dir millor, i l'Ajuntament de Palau, en particular el seu alcalde, Jordi Xena, molt agraït d'haver-nos donat aquesta sala tan maca. Jo tinc problemes a la vista i no veig bé la gent, per això només també tinc aquesta pantalla, perquè si no, no podria. Ara en Joan us farà la seva impressió de la traducció del llibre. Sí. Gràcies. Jo també tinc l'agraïment a l'Isbat i en particular en Manel i el Montse per tanta feina com fan per divulgar aquest acte. En primer lloc, també agrair a en Jaume perquè m'ha deixat participar en una cosa seva, com és la presentació del llibre, d'un dels 4 llibres que vol fer. Primer vull assenyalar un fet curiós. Al llarg dels anys jo, a la meva feina, he traduït alguns llibres de tema educatiu per l'editorial Barcanova. El que no havia fet mai, ni pensava fer-ho mai, era traduir un llibre de l'anglès al català del meu germà. En Jaume va, amb tota l'ambició, va posar-se a escriure el seu llibre en anglès. I això realment té com a objectiu arribar directament a tota la comunitat internacional. Bé, també és lògic. Per què? Perquè és la llengua amb la qual la comunitat internacional s'entén. I per això ha de ser així. En Jaume té coses a dir i oferir. I ho ha escrit en aquest idioma, en l'anglès. Aquest primer volum de Democràcies Creatives és un llibre recomanable de llegir. Ho és tant pel seu contingut, sobretot la intel·ligència o les intel·ligències, com també per la curiositat que desperten les seves notes autobiogràfiques. O simplement recomanable per veure a què dedica el seu temps un home, un científic jubilat. En Jaume ha estat i és un pensador, també un científic, i avui un membre molt preocupat de la raça humana que en aquest llibre ens fa reflexions i propostes des d'aquestes perspectives. Al llibre en Jaume confessa sentir una gran passió per comprendre el món. Conec aquesta passió. Fa anys que practica el pensament filosòfic. El recordo quan érem ell i jo jovenets, veure'l per casa llegint El criteri del biguetà Jaume Balmes. I més tard, ja universitari, l'havia d'escoltar parlant-me de l'anglès Alfred Whitehead. O també de l'Anza de Basto, més tard, o quan m'explicava el contingut dels seminaris amb en Marià Corbí, o també amb el darrer dels pesos pesants de la mística i filosofia eurooriental, que es deia Raimon Pànica. Avui en Jaume, amb un bagatge intel·lectual
i científico-filosòfic propis seus, escriu per aportar el seu pensament i reflexions. I convida tothom a fer-ho, a reflexionar-hi. Descobriran, si el llegeixen, que no és un intel·lectual pretensiós. No és dels que imparteixen coneixements urbi et orbi. Ens vol situar en aquest nou panorama humà actual, que, com deia, el preocupa. L'objectiu seu és més de reflexionar i fer-nos preguntes. Parla llargament tant de la intel·ligència que opera en una mala praxi i que en resulta perjudicial de la intel·ligència alliberadora, de la mà de la qual podem generar i enfortir valors humans i evitar el declivi de la nostra civilització. Per això ens alerta que la societat global es troba una vegada més en plena mutació i afirma amb gosadia profètica a l'estil de Torres i Bages: la humanitat prosperarà en noves democràcies creatives o s'enfrontarà en una plena anihilació. Paraules seves. Tots som conscients dels perills que ens amenacen avui, sigui el de la guerra nuclear o de les convencionals. Tots ja experimentem les conseqüències del canvi climàtic, la pèrdua de la biodiversitat, les epidèmies que vindran després del Covid-19 o de la desafecció dels ciutadans per la política i els polítics. I segons en Jaume, tot ve de la mala praxi de les nostres intel·ligències. Acabo. El 1897, a Tahití, on residia, el pintor francès Paul Gauguin va pintar un quadre, una obra que és una al·legoria de la vida i que avui encara aquest quadre ens inspira. En un racó del quadre hi va escriure 3 preguntes. D'où venons-nous? Que sommes-nous? I où allons-nous? Unes preguntes que són centrals per a la filosofia i la religió. Fa mil·lennis que els humans les considerem i discutim d'on venim, què som i cap on anem. I sembla que ja no ens en sortim. Ara sempre queda l'esperança, l'esperança de que la ciència i la tecnologia i la saviesa ens poden ajudar a sortir d'aquest atzucac humà que estem. Aquest segle XXI se'ns diu que serà crucial, que ens trobem en un punt d'inflexió. Això ho diu ell també, o diu ell sobretot. També que la prosperitat i el futur de la població mundial dependrà molt de la ciència i la tecnologia, sobretot de la saviesa amb què les apliquem. Una saviesa que tenim simbòlicament a la mà, o com el meu germà explica, els 5 dits de la mà. Crec que d'això va el llibre i d'això es preocupa ell. Sí o no? Ja he acabat, Ara li passo la paraula amb una pregunta. Jaume, podries explicar l'origen d'aquest projecte? L'origen és la meva experiència. L'origen és la meva experiència en el món de la intel·ligència artificial, en la qual hi vaig investigar durant 34 anys.
Molt aviat, als mitjans dels anys 80, jo ja vaig veure que la intel·ligència artificial portava un camí que a mi no m'agradava. Jo crec que equivocat, és a dir, en lloc de fer eines pel servei de la intel·ligència humana, perquè aquesta creixés i fos més creativa, tenien com a objectiu fer màquines totalment autònomes, capaces de ser intel·ligents i de suplir els humans, i ser molt més intel·ligents que els humans. Inclús es deien coses com que serien els nostres successors en l'univers, que quan el Sol no permetés la vida a la Terra, elles continuarien i colonitzarien tot l'univers. Es deien coses d'aquestes. Jo em va crear dues preocupacions molt bàsiques. Una, la possibilitat d'una dictadura digital. És a dir, que els posseïdors d'aquestes màquines creessin una dictadura global a tot l'univers. I la segona, que amb aquesta visió que tenien de la intel·ligència humana es emmirallés en l'artificial i per tant es degradés a si mateixa. El que volia dir és que, al meu entendre, hi havia una incomprensió de la intel·ligència humana, una visió molt limitada. I això és el que jo he volgut investigar i sobretot escriure ara que estic jubilat. I en particular evitar aquesta dictadura global que d'alguna forma, doncs, hi avancem. Aleshores, per afrontar aquests problemes no ens serveixen els coneixements que tenim. Jo ho vaig veure molt aviat. Són molt complexes, en tenim molts, tenim immensitat d'informació, però si volem resoldre aquests problemes només podem fer que anar als fonaments. Que els fonaments de la vida humana són molt més senzills dels que ens pensem i que anant a ells podem canviar la forma que tenim de viure i canviar-la per bé. I quins són aquests fonaments? Els fonaments poden semblar una mica abstractes, però jo crec que és al revés, que són molt concrets, que normalment confonem abstracte i concret. Tal com jo entenc la paraula realitat, vol dir realitat és tot allò que és independent dels nostres coneixements, desitjos, de com la veiem nosaltres. És independent, no la podem sotmetre. La realitat no es deixa sotmetre per res. La mateixa vida nostra no la controlem. És a dir, i aleshores vaig recordar, pensant en això, aquesta independència de la realitat respecte a el que nosaltres podem dir-ne o fer-ne, que Jaume Balmes havia dit que la veritat és la realitat. I aleshores jo vaig afegir-hi una mica més de... vaig fer més llarga la frase dient que la realitat és lliure i creativa. I la prova que és creativa la mateixa realitat és que nosaltres, que som reals, som els components que se sàpiga més creatius de l'univers. Hem creat tota la nostra cultura. Ara ho anirem veient. Deixa'm preguntar-te, Sí. Digue'ns algun fet que corrobori això, que la llibertat creativa de la realitat. Sí, vaig intentar investigar i llavors vaig veure que en el món científic, que és el que té més prestigi, es parlava, en l'evolució de l'univers, es parlava que el Carl Sagan, per exemple, que se va ocupar i ho va difondre molt, que l'univers s'explicava, hi havia una part de lleis i una part d'atzar. I aquest atzar es pot trobar en el fet que, per exemple, la mecànica quàntica, que és una mecànica bàsica, que és la física bàsica de les partícules elementals que constitueixen, segons la física de l'univers, doncs és una mecànica, és una física probabilista. Ni una partícula ni un electró pots determinar com es comportarà. Aleshores, també la mateixa genètica, les mutacions genètiques, com es van formar les molècules, com els actes més importants de l'evolució universal no se'ls explicava, com es va formar una primera molècula, quan es va formar un nucli, quan es va formar una cèl·lula, com després es van unir les cèl·lules i van aparèixer les primeres plantes, animals, etc. Els punts claus de canvi radical
no se'ls explicaven, però els hi deien atzar. Aquest atzar, el que respon a aquesta paraula atzar, és que no entenien bé, jo penso, el que és la intel·ligència en general. És una visió estreta de la intel·ligència. Aleshores, jo vaig veure que aquest atzar era llibertat creativa, perquè tots aquests punts que ells no se sabien explicar eren grans creacions. Les creacions normalment, i les que fem nosaltres, les podem acabar d'explicar. Tenen un component de llibertat, per això jo en dic llibertat creativa, que és el símbol de la mateixa realitat. I com vas entendre, Jaume, i entens la intel·ligència humana? Doncs vaig intentar, en lloc de visió molt limitada que era per resoldre problemes, per aconseguir objectius de la intel·ligència artificial, jo la vaig intentar entendre el més ampli possible. En particular, vaig recordar una cosa que havia llegit sobre Pitàgores, que et deia, oh meravella, tot en l'univers és intel·ligent. Aleshores, jo vaig dir, doncs, per què no? Pensem que hi ha una intel·ligència universal i que aquesta intel·ligència universal és la que manté interactius tots els components dels univers i interrelacionats. El món, l'univers no són entitats separades, tot interacciona amb tot i el que passa en un punt afecta tots els altres. Aleshores, aquesta intel·ligència universal la vaig entendre com l'agent, l'actor de la llibertat creativa de la realitat. Ja sí que és una mica abstracte, però... I que el seu cos d'aquesta intel·ligència universal era el mateix univers. I que els humans participàvem en aquesta llibertat creativa. I participàvem conscient i creativament. Almenys ho podíem fer-ho. Aquesta intel·ligència humana és la que ens fa, de fet, humans i creatius. No és una cosa de minories, és una cosa que tenim tots la possibilitat de desenvolupar des que naixem. Fer-la lliure i creativa, cosa que no ha passat mai, ara ho veurem. Aquesta intel·ligència humana ho abraça tota la vida humana, és a dir, abraça el sentir, el pensar i l'actuar, sobretot l'actuar, perquè la intel·ligència es demostra en les accions. Jesús ja va fer aquella frase a l'Evangeli que diu per les seves obres els coneixereu, no pel que pensen ni pel que coneixen, per les seves obres. Aquí està la intel·ligència. Podries donar-ne una visió reduïda o més... I abans ho has mencionat amb lo de la mà creativa. Vaig intentar veure quines eren les característiques. La intel·ligència universal i la intel·ligència humana es poden definir, perquè participen d'aquesta llibertat i la llibertat és algo indefinible, és algo inexplicable. Però se li poden veure unes característiques que jo els dic poders creatius, poders creatius constitutius de la intel·ligència. I són 5 que els faig correspondre amb els 5 dits de la mà. I com els 5 dits de la mà, que són una meravella de coordinació, la flauta d'en Silvente ho hem vist com els dits de la mà els feia anar, doncs aquests de la intel·ligència, aquests poders de la intel·ligència també es coordinen de la mateixa manera, molt estretament, és a dir, no els podem entendre uns sense els altres, cosa que s'ha intentat fer, o que normalment s'ha fet, explicar la comunicació per un costat, la cooperació per l'altre no, els que per nació ells. Ara, doncs veureu, convé entendre'ls i en tots ells intervenen els altres. L'interès és el dit índex, el que apunta allò que ens importa, allò que ens motiva, allò que ens mou, és l'energia de la intel·ligència. Sense ell no faríem res. Ja pots ser espavilat, però si no tens l'energia de l'interès no faràs res. La comunicació és la gran meravella de la humanitat, el que va constituir la revolució cognitiva de l'home, el que ens va fer l'Homo sapiens. I en què consisteix la comunicació? Els animals tenen estímul-resposta.
Doncs l'home, gràcies a la seva llibertat, va trencar aquest lligam tan fort estímul-resposta i entremig hi va posar la paraula, el significat de les coses. I aquests significats li va donar la possibilitat de crear tota una cultura de significats, que és el món en què vivim. O sigui, és una revolució. Nosaltres, ja dic, no actuem d'estímul-resposta, sinó que entremig passem pel significat de les coses i un significat relatiu als nostres interessos. Ara ho veurem. L'altre és la simbiosi, que és la comunicació, no ho he dit perquè fer així no té massa. Aquest és el dit de l'anell, és el dit de la comunicació, que és, perdó, de la cooperació, o jo li dic la simbiosi, que és la vida en comú. És importantíssim, evidentment. La divisió és horrorosa que tenim en la humanitat. Si no sabem viure en comú i ajudant-nos mútuament, anem molt malament. I precisament ens tenim un dèficit enorme de saber-nos ajudar mútuament, de saber cuidar-nos mútuament. Un dèficit enorme. La recerca és el dit petit, perquè és una capacitat que durant mil·lennis, gairebé fins al Renaixement europeu, no la van fer servir, solament ocasionalment, artistes, però gent marginal dintre de la societat. Per què? Perquè eren societats estàtiques que sempre feien el mateix i no els interessava canviar per res. Però actualment, que tenim una civilització canviant contínuament, hem de tenir una actitud de recerca, de fer-nos preguntes, de no conformar-nos amb el que ens diuen, a les informacions que ens donen, perquè estem sotmesos a una propaganda terrible. Per tant, sense actitud de recerca acabarem sent totalment dominats. I l'última és la llibertat, que és el dit que fa pinça en tots els altres i els potencia al màxim, fa que l'interès sigui amor, que la comunicació sigui sincera, que la cooperació arribi a l'ajuda mútua amb unitat d'amor, que la intel·ligència, que la recerca es pugui fer amb equip, cosa que s'ha fet molt poc. Doncs ja dic, potència molt i és... I a més la llibertat, tal com jo l'entenc, no és una llibertat d'escollir, és al contrari, quan has d'escollir és que tens poca llibertat, perquè estàs confós. La llibertat vol dir no estar sotmès, i per començar no estar sotmès al propi ego, als propis interessos personals, ni sotmès no vol dir negar-los, no quedar esclavitzat, i tampoc estar sotmès als poders de dominació que abunden tant avui en el món. Observant com actuen aquests poders, són molt més senzills que tots els coneixements i informacions que hem, però observant-los com actuen amb nosaltres, com els fem servir, podem millorar-los i millorar molt la vida humana. És precisament un dels punts bàsics que jo intento que hauríem de tenir molt presents aquests 5 poders, com els fem servir. En el llibre parles de les dimensions de la intel·ligència humana. Sí. Per entendre més aquesta intel·ligència, vaig veure que era bo diferenciar 2 nivells d'intel·ligència. Un que li dic la intel·ligència de la necessitat i un altre que li dic la intel·ligència de la llibertat, perquè són els 2 pols de la vida humana. Aleshores, com les caracteritza? Sí. Doncs bé, la intel·ligència que li dic de la necessitat és la intel·ligència que es mira les coses, s'hi acosta, les intenta entendre relatives a les nostres necessitats. Necessitat de menjar, d'habitatge, etc. Sexuals, les que siguin. I també dels desitjos, temors, dels interessos que tenim, interessos de conèixer, del pensament. És una intel·ligència que se situa en el temps, passat, present i futur, ho necessitem, les coses tenen una durada en aquesta intel·ligència, crea un món relatiu a nosaltres. Gràcies, precisament, a la parla es crea un món relatiu a nosaltres. La parla dona significats a les coses en referència al que ens interessa. Les coses que no ens interessen
gairebé ni tenim paraules per elles. És a dir, llavors gairebé no existeixen les que no tenim paraules per elles. I el coneixement i el pensament. És el món del parlar, del conèixer i del conèixer i del pensar. Cal fer aquí un incís que aquesta intel·ligència i aquesta parla no descriuen la realitat. La meva tendència és sempre pensar que el món ens ve donat tal com és i que jo m'hi haig d'adaptar. Sí. És així o no? No. Precisament aquesta visió, és un antic error que ens ve des del començament de l'Homo sapiens, de creure que la parla descriu la realitat. La parla serveix per comunicar, per posar-se d'acord, per crear nous significats, per relacionar-se i tenir bé. I depèn molt, és molt relativa a nosaltres. Depèn de les nostres necessitats. El fet és que la parla i les coses que ens interessen han anat canviant al llarg de tota l'evolució humana enormement. Per això han creat, ja dic, els significats segons els interessos. La parla crea aquest món, el món que vivim. És un món... I les diferents cultures han creat diferents formes de veure el món. I l'última forma de veure el món és la que hem desenvolupat a través de les ciències i tecnologies, que jo els he dit tecnociències. És tot un món. És un món, aquest, de dualitats, de subjectes i objectes en els quals satisfem les nostres necessitats. La satisfacció d'aquestes necessitats ens dona un plaer i això ens motiva fortament. El problema és que el pensament després busca, cerca més plaer i acabem amb un món de necessitats enormement complicat i molta gent amb moltes diferències entre la gent i amb sofriment. O sigui que aquesta cerca del plaer sense límit ens porta a un sofriment i no. I això... En el llibre distingies dues intel·ligències de la necessitat. Dos dimensions. Perquè la intel·ligència és una, i de fet és la intel·ligència universal i la intel·ligència humana és una forma d'ella. Doncs dues dimensions d'una sola intel·ligència. Una és la intel·ligència que jo li dic funcional, que és la pròpia de les ciències, la que s'ocupa de com funcionen les coses, del comportament i la predicció dels fenòmens. És a dir, és una intel·ligència molt abstracta, que deixa de banda els valors i les qualitats. Una hora de plaer i una hora de dolor són tot una hora. Els colors són ones electromagnètiques i el cervell és un conjunt de reaccions electroquímiques. És a dir, té una visió abstracta, quan en realitat el concret és l'altre, el concret és els colors, el concret són els sentiments. Però ella necessita fer això per poder estudiar com funcionen els fenòmens. El problema és quan es vol passar a ser hegemònica i vol imposar el seu llenguatge i no deixa lloc a la segona dimensió de la intel·ligència, que jo li dic l'axiològica, és la intel·ligència dels valors, del sentir. És la intel·ligència del cor. Si l'altra és la del cap, aquesta és la intel·ligència del cor, la de les finalitats. I funciona d'una manera molt diferent de la intel·ligència funcional de les ciències. Funciona com es funciona el sentir per contrastos, per valor contra valor. Més ben dit, comença sempre per com creem els valors. Els valors els creem perquè davant dels problemes, de les coses que no ens van bé, estudiant-les i observant-les i pensant en elles, logrem descobrir com haurien de ser quan van bé. És a dir, dels contravalors descobrim els valors. Jo puc estudiar, ho hauríem de fer, però no ho fem, a fons la guerra, tots els seus mecanismes com a genera tal, per poder descobrir la pau, el valor de la pau i incorporar-lo a la vida humana. I així, amb tots els valors, funcionen normalment del contravalor cap al valor. És a dir,
tenim una necessitat urgent de que hi hagi una col·laboració, que no hi ha sigut, entre la intel·ligència funcional i l'axiològica, perquè la intel·ligència funcional abstracta no ha, després ho veurem una mica més, no ha funcionat gairebé en mans del que jo en dic la plutocràcia, el poder del diner, i de l'imperialisme, dels estats amb els seus exèrcits. I ha tingut poca. Aleshores, ens parles de la intel·ligència alliberadora. Alliberadora o de la llibertat, sí, per contraposició d'alguna forma amb la de la necessitat. Aquesta és una intel·ligència que per actuar, per estar activa, necessita que la intel·ligència de la necessitat no ens pressioni, no ens esclavitzi. I per això tanta gent no hi arriba, perquè està molt esclavitzada per la necessitat. Necessita serenor, necessita calma, necessita quietud, necessita silenci. És una intel·ligència d'alguna forma inexplicable, perquè és la intel·ligència que ens posa en contacte immediat amb la realitat. Quan jo veig una nit estelada i quedo immers allà, quedo bocabadat, no faig una diferenciació entre la nit i jo. Allò és inexplicable. És una intel·ligència que no crea divisions, així com la parla, sempre fa dualitats, distingeix coses, i més que les distingeix, les separa i ens considerem individus separats els uns dels altres, cadascú amb els seus interessos. Aquesta és una intel·ligència que fa sentir la unitat humana, una visió de la vida humana sense divisions i, per tant, sense conflictes, que és on perdem tota l'energia. Es perd molta energia amb els conflictes, a tots nivells, i conflictes ben tontos, molt sovint. Això ho saben, els polítics potser són els que ho saben més bé. La quantitat d'energia que es perden en petits conflictes. Aleshores, aquesta intel·ligència també ens fa saber que d'alguna forma som el que observem i fem, que nosaltres sempre ens considerem a part. Jo faig això, però jo no sóc això que faig, jo no sóc allò que observo. Doncs sí, ets el que observes i fas. Aquesta intel·ligència ens ho fa clar. I per això ho podem rectificar, perquè l'altre és una excusa per escapar-se. Ens allibera també d'aquest pes enorme que tenim del passat, de les ferides que hem rebut i de la que hem heretat de generacions passades. Ens n'allibera, ens neteja, es fa una neteja de la nostra. Ens fa flexibles i creatius, perquè no estem lligats amb els nostres coneixements i, per tant, podem obrir-nos al desconegut i crear coses noves. Ella és una intel·ligència de la felicitat. Jo a la meva neta li vaig fer una cançó, a la meva neta Caterina, que està aquí, li vaig fer una cançó on li deia, d'aniversari, la felicitat és el present que fa la vida divina, amiga, quan no vols res. És a dir, que no vols res vol dir que tu ja no hi ets allà, que tu vius la vida en plenitud, sense separacions ni sense... I aquestes dues intel·ligències, la intel·ligència de la necessitat i la intel·ligència alliberadora, com estan connectades? Són part de la mateixa intel·ligència, estan íntimament connectades, estan interdependents, de fet. Us posaré un exemple que potser és que, per simplificar-ho, un pot anar a fer un passeig pel bosc, a buscar llenya, pinyes, bolets, molsa, o sigui, amb un relatiu als meus interessos. Jo vaig al bosc per obtenir-ne alguna cosa. Però si aquestes necessitats no em pressionen molt, no estic molt pressionat per les necessitats, al mateix temps puc tenir una certa calma que em fa contemplar el bosc i em fa sentir la bellesa del bosc i la seva unitat. I entro en un estat de calma, en aquest estat alliberat. És a dir, que quan la intel·ligència de la necessitat funciona bé i no em pressiona excessivament, em dona possibilitat de moments de calmes per contemplar la immensa bellesa de la naturalesa, del bosc. I, aleshores, jo, si aquesta experiència de la bellesa, de
de la llibertat, em fa que la intel·ligència i la necessitat encara em pressioni menys, que la relativitzi més, no em sigui esclau, que és un dels grans problemes que tenim, que hem arribat a fer-la complicadíssima i esclavitzar-ne. Sense la intel·ligència, sense aquest sentit de bellesa, de felicitat, de calma i de llibertat de la intel·ligència de la necessitat cau en un error fonamental, que és l'error fonamental que se li ha dit el pecat original. Es deia per desobediència, però jo crec que el veritable pecat original, o error, jo prefereixo, això és pecat no, error original per un nou llenguatge, doncs és sentir que estem dividits, que estem separats els uns dels altres. Aquest és el gran error que està en la base dels conflictes, de la violència, i acabem amb la guerra, que ens pot acabar destruint a tot. És a dir, vivim en un món d'egos individuals, cadascú amb les seves ambicions, i en lluita permanent. Li diem competició a nivell baix, però quan convé aquesta competició passa a ser rivalitat i passa a ser confrontació, violència, guerra i destrucció. És horrorós. Però l'origen està en sentir-nos separats, en no sentir aquesta unitat que ens dona la intel·ligència alliberadora. Ara insistiré potser una mica més, si ens dona temps. És a dir, que Deixa'm preguntar-se, ets pessimista? No, pot semblar... Portem un camí dolent, com a humanitat en conjunt portem un camí dolent perquè domina massa, el poder de dominació és el que impera, en lloc del poder d'ajuda mútua, el poder de simbiosis. Domina massa el poder de dominació i ens té sotmesos i nosaltres ens deixem sotmetre, que això és el punt més important. Però no soc, perquè penso que tenim la capacitat, si entenem bé que els poders de la nostra intel·ligència, de fer una mutació realment cultural. I podríem dir un canvi d'espècie cultural. És a dir, de posar en harmonia les dues intel·ligències, la de la necessitat i la alliberadora o de la llibertat. Per què no l'hem cultivada, aquesta intel·ligència de la llibertat? Doncs, en part perquè des del començament la intel·ligència i la necessitat des de fa 200.000 anys, quan l'homo sapiens comença a expandir-se per la Terra, doncs la necessitat era molt forta, i la necessitat de seguretat, sobretot, perquè no entenien les tempestes, no entenien els huracans, els terratrèmols, els focs massius, i molt menys entenien la mort. Aleshores, tenien una forta necessitat de seguretat. Aleshores van interpretar aquest sentit misteriós de llibertat, aquest sentit de que hi ha alguna cosa profund en la realitat que no es deixa definir. Ho van interpretar i ho van representar com a unes entitats supranaturals amb grans poders de dominació, que eren els senyors de la vida i de la mort, diríem. Buscaven amb aquests poders de dominació, amb aquests poders supranaturals, i buscaven protecció, i per això i seguretat, per això els oferien sacrificis, i buscaven el seu favor, els oferien sacrificis, els pregaven, intentaven aconseguir ser plaents a ells. Per exemple, un exemple clar, que a mi sempre em costava de digerir, perquè no he viscut en aquest món tan fort d'aquesta visió dels poders supranaturals. Abraham, per demostrar a Déu, el seu Déu, el seu poder supranatural, que ell estava totalment sotmès a el que li digués, a el que Déu ordenés, estava disposat a sacrificar el seu fill, a matar-lo. Després no passa, però estava perfectament disposat. Si veieu el poder que tenien, els déus et protegien, però t'exigien una submissió total.
I com s'expliquen? Com van, aleshores es van crear al voltant d'aquests poders narracions que eren molt potents per explicar el poder d'aquests déus. Se'ls diuen mitologies que es consideraven que les havien revelat els mateixos poders supernaturals en els homes. I tot això que estic dient era possible i tenia sentit en societats estàtiques, societats que es dedicaven sempre a fer el mateix. Per tant, el que necessitaven és estabilitat. I aquests poders i aquestes revelacions, aquests mites, els donaven aquesta estabilitat, els cohesionaven. I per què tenien tant d'èxit aquests? Per això, tenien tant d'èxit aquests mites, primera perquè les religions en general es van saber dirigir molt més que en l'actualitat la política i les ciències al cor de la gent. Els va tocar la fibra sensible, que és la seva seguretat, el seu benestar, s'hi tocava la fibra sensible de la persona. I a més, eren narracions que compartien i els cohesionaven, els donava una cohesió i els donava una seguretat bàsica. A més, aquests poders també tenien un aspecte d'imposició, de submissió. Eren jutges de la vida i de la mort. És a dir, durant la vida castigaven o premiaven i durant la mort et concedien l'infern o el cel. I això tenia una eficàcia enorme per cohesionar i mantenir la gent ordenada i unida i creient sotmesa d'alguna manera. I això s'ho van aprofitar enormement la política. La política va veure aquest enorme poder i ella es va posar al davant. Els poders polítics eren els representants, els poders polítics, i després els sacerdots eren els representants d'aquests poders sobrenaturals. Cada cultura, a més, va fer els seus. Això vol dir que eren d'alguna forma més un producte del pensament que de la llibertat, que de la intel·ligència alliberadora. Per què? Perquè el pensament sempre és divisiu, sempre crea divisions. I cada cultura es va fer els seus déus, els seus grans poders. I a més, aquests poders, amb les seves revelacions, eren la veritat absoluta. Per tant, els que creien aquests poders i tenien la seva revelació, era la veritat absoluta i l'havien d'imposar als altres que estaven en l'error. I per tant l'havien d'imposar de qualsevol manera, a través de guerres o com fos. I aquí tenim les guerres santes i tot el món de guerra, per exemple, que encara es llegeix això en la Bíblia, que Moisès, amb els braços aixecats, està implorant al seu Déu que el seu exèrcit aniquili totalment l'exèrcit i el poble contrari, els amalequites. Això és la pregària que estava fent. Per tant, eren déus que d'una forma dels exèrcits. I ho han sigut. Jaume, hi havia diverses mitologies. Sí, us ho diré molt breument perquè, esclar, m'estic allargant massa. Mireu, els caçadors que vivien de matar animals van crear un món d'esperits, que eren esperits dels animals i també els dels avantpassats sagrats. I aquests esperits tenien uns xamans, que eren unes persones que a través de drogues naturals, com certs bolets, s'hi posaven en contacte i llavors dirigien la tribu de caçadors. Els ramaders, que patien malalties i plagues dels bestiar, van veure que el món es podia interpretar com una lluita entre el principi del bé i el principi del mal. I ells es van aliar, evidentment, amb el principi del bé. Però era una lluita. Els horticultors del Neolític van ser una civilització molt especial, pacífica, guiada per dones. I els poders sobrenaturals eren deeses de la fertilitat. I aquests van ser molt creatius. En aquesta època es va inventar el bronze
I ells els van fer servir per fer calces, es troben en les seves tombes. Però les tribus del costat, els ramaders i altres caçadors, més violentes, més amb esperit de dominació, en van fer espases i els van eliminar de la terra, van desaparèixer i llavors van imposar aquests déus de dominació. Això és una mica fet curt el que hem arribat fins ara, que tenim una estructura de poder, perquè ja dic, la política es va aliar amb això, una estructura de poder autoritària i jeràrquica. I la submissió ha sigut la gran virtut de tots els homes. És a dir, obeir les ordres d'un superior és el que em feia home a mi. És el que em feia un veritable home, un home en plenitud. Obeir el superior. Si no l'obeïa, jo ja no tenia ni dret a la vida. És a dir, no, per exemple, el que jo estic dient ara, potser m'haurien cremat a la foguera. Bé, de fet, per això en aquest període no desapareix totalment la intel·ligència alliberadora de l'espiritualitat, perquè, d'alguna manera, per algunes persones en aquesta època, amb una visió, amb un món estàtic, la submissió podia portar a la desegocentració. I, per tant, hi havia homes espirituals submesos a Déu i, a través d'això, desegocentrats, o sigui, amb estimació als altres, amb actes d'amor, entrega total. Això no sap. I també hi va haver-hi tradicions de saviesa com el budisme, el taoisme, el Vedanta hindú, i el cristianisme, l'Evangeli, és una font de saviesa i d'espiritualitat. El que passa és que el cristianisme, als 300 anys d'existir, es va aliar amb el poder polític, amb Constantí, es va convertir en una religió de dominació, guiada per l'idea de un Déu al qual t'havies de sometre els seus manaments, etc. I ara, potser sí que passem a la modernitat. Què passa amb la modernitat? Doncs que canvia aquest dit de la mà, l'índex. L'índex apuntava al passat, passa a apuntar al futur. És a dir, l'home s'interessa per primera vegada en el futur, amb una vida millor en el futur, en progressar. Progrés es converteix en la paraula clau d'aquesta. I s'inicia, per tant, una mutació en la qual encara vivim. Comença el Renaixement, a poc, aleshores venen les revolucions científiques. Això ho va expressar molt bé Abraham Lincoln en una frase que diu, i que encara d'una forma és vàlida: si vols predir el futur, crea'l. És una frase important. I això ho van imitar al segle XIX. Per tant, es va obrir la possibilitat de viure creativament. El que passa, ara veurem, amb algunes dificultats. Una de elles és que la intel·ligència funcional es va convertir en hegemònica. I ara veurem per què. És a dir, ho dominava tot i estava en mans, ja he dit abans, de la plutocràcia i de l'imperialisme. I, en canvi, la intel·ligència axiològica dels valors va entrar en crisi, perquè era la intel·ligència que les religions és la que cultivaven, però es van quedar amb el llenguatge antic dels agricultors d'una societat estàtica, que no els anava bé, no anava bé per dirigir l'altre. Ara ho veurem. Socialment aquesta modernitat es viu perquè el progrés econòmic, ja ho he dit abans, mana. És la fi de la societat medieval estamental, que tothom estava classificat en un estament i allà no et podies moure. Allibera, per tant, l'individu i les energies dels individus, les idees creatives, però al mateix temps atomitza la societat, la divideix enormement i crea un individualisme ferotge, de competició. La competició és el gran poder de progrés. La competició, que se li diu competició perquè és rivalitat, fins al contrari. Per tant,
buscar el propi interès, diu així literalment, buscar el propi interès és fer progressar la societat. L'egoisme, la base, el motor de la societat. La religió es converteix en un afer privat, un afer que vulguin que ho facin, però no... Però la intel·ligència alliberadora continua viva, sobretot en les mateixes tecnociències. Les tecnociències, la seva creativitat és perquè la llibertat els hi permet fer aquestes abstraccions que els hi permeten entendre els fenòmens i estudiar-los a part dels mateixos valors. O sigui que la intel·ligència alliberadora continua actuant. I la creativitat també funciona, però per minories, per especialitats, per experts. La majoria de la gent no és creativa. Si hi ha des de joves, des de l'escola, des de petits, i inclús a casa de les famílies, se li tallen les seves ales creatives, se'ls donen uns coneixements, uns comportaments fixes, i el que se'n dic jo se'n fa intel·ligències programades, que és les que han dominat. La intel·ligència programada per mites i ara una intel·ligència programada per coneixements, i que no em treguin dels meus coneixements, que no em vinguin amb que jo hagi d'investigar o que jo hagi de cercar o hagi d'enfrontar-me al desconegut, cosa que amb el món que vivim de canvis continus ens hi hem d'enfrontar al desconegut. Per tant, necessitem una intel·ligència creativa. Aleshores també es produeix un fenomen que els millors s'autoexploten. Els millors, no cal que els explotin, s'autoexploten ells mateixos per la seva pròpia ambició. I això crea el que se'n diuen els anglesos burnout, quedar cremats. I fa molt mal, i no diguem l'estrès que destrueix el cervell. I on queda la religió en aquesta modernitat? Doncs el problema que va tenir la religió fonamentalment és que va enfrontar-se en el començament, als inicis de la revolució científica i la revolució industrial, es va enfrontar a les tecnociències. Per què? Perquè era un rival en el poder. Ells estaven instal·lats en el poder i van veure un rival i el van condemnar, ja sabeu el condemnat de Galileu i altres, i els heretges que deien, no diguem, Escravanes i companyia. Per tant, la religió no es renova. Va perdre una oportunitat enorme de dirigir, que s'entén també, perquè estava molt lligada en el món antic, en el món agrícola. I encara el món agrícola va continuar molts anys, i ells es van quedar en el món agrícola, no van acostar-se en el món que venia. I per tant no van poder dirigir des de la seva ètica, des de la seva axiologia, la tecnociència. I per això va quedar en mans dels poders del diner i dels poders dels estats. Això és el que va dominar. I tenim un món dirigit per l'economia, el que jo en dic un món de cap per avall, on primer hi ha l'estómac, després ve el cor i després ve el cap. Estem girats al revés. L'economia humana tot. I la religió va, el seu llenguatge, que era propi de l'agricultura, no connectava, no comunicava amb les noves generacions científiques i ara més que mai, es veu, ha arribat a uns límits. Per tant, el que jo vaig intentar entendre de tot això és que necessitàvem aquesta mutació positiva i sobretot fer un nou llenguatge, que és el que jo estic intentant comunicar-vos a vosaltres, un llenguatge basat en la intel·ligència humana. En què consisteix aquesta mutació? Doncs en un canvi molt radical de la forma de viure. Havíem viscut de fer sempre el mateix, de l'agricultura, i a més l'agricultura i la caça i la ramaderia eren una forma de viure molt concreta, molt lligada a les coses concretes. Però entrem en un món de la tecnologia, que és un món molt abstracte. Per tant, vivim ara més que mai en un món de conceptes i hem de vigilar per no confondre conceptes i realitat. Aleshores, aquests canvis tan forts que he dit en el reeixement, que es fa la mutació,
comporten crisis enormes, en particular crisis de valors, perquè els valors de l'agricultura no servien pel món tecnocientífic. I aleshores, conflictes enormes. Per exemple, la història de la Bíblia, que Caín mata Abel, jo ho interpreto com que el ramader, l'agricultor Caín venç i mata el ramader Abel, perquè l'agricultura es va imposar sobre la ramaderia. I els déus de l'agricultura es van imposar sobre el principi del bé i el mal, que era la forma divina dels ramaders. Per tant, hem arribat, el que deia en Joan abans, un punt d'inflexió que o anem cap a una comprensió i un exercici i una educació de la intel·ligència, el que jo en dic democràcies creatives, o anirem malament. I què són aquestes democràcies creatives? Doncs les democràcies creatives són entendre això, que el poder dels homes, que és la democràcia, està en la intel·ligència humana. I que en el cultivar-la, en deixar de ser intel·ligències programades, cultivar la intel·ligència creativa que tots tenim des del naixement, amb una educació permanent. Ser conscients que som tots educadors i aprenents al mateix temps i que ens eduquem mútuament. Potenciar els 5 dits d'aquesta mà creativa, en particular la comunicació i l'ajuda mútua, perquè són fonamentals. I, evidentment, amb un esperit de llibertat, perquè sense llibertat l'egoisme pot més i ni la comunicació sincera ni l'ajuda mútua tampoc. I, per tant, no funcionen bé. És a dir, a més, si cultivem la intel·ligència creativa, la unitat d'intel·ligència i la necessitat i la llibertat, podem fer equips, o sigui, podem treballar més en equip, no ser tan individualistes, perquè en els equips és on es dona la intel·ligència. La intel·ligència és un fet col·lectiu, és un fet d'interacció humana, de relacions entre nosaltres i amb l'entorn. Per tant, els equips són on es dona la gran potència de la intel·ligència humana i, per tant, el gran poder de la humanitat. I ho deixo aquí. El llibre requereix una atenta lectura, però us dic jo, que l'he traduït, que compensa. Parla molt d'intel·ligència. En canvi, jo només faig servir, sobretot jo, saviesa. Perquè la saviesa és aquesta unió de la intel·ligència, de la necessitat i de la lliberadora, amb harmonia. Això és la saviesa. Quan els dos funcionen amb harmonia, jo satisfac molt bé les meves necessitats, al màxim, amb la màxima eficiència, i al mateix temps tinc una vida feliç perquè sé contemplar la bellesa, sé viure amb calma, no estic esclavitzat per res. Salvador. Estàs proposant una nova transcendència que substitueixi a les religions? Jo el que vaig observar, inclús amb els meus fills, és que no els ajudava a viure. Per tant, que el mateix que s'intentava comunicar amb la religió, a través del sotmetiment, que era útil en una societat que sempre feia el mateix, era útil, però no, tampoc és ideal, no? Però s'entenia. Ara no s'entén, ara no pots anar amb idees de sotmetiment, al contrari, la gent necessita llibertat creativa, ho necessita per sortir-se, per enfrontar-se al desconegut, que no saben què passarà demà passat. Inclús les empreses no, les jerarquies ja no serveixen, perquè els que estaven a dalt no saben què passarà la setmana que ve en la seva indústria, com anirà al món, el que faran. Qualsevol part del món poden fer una cosa que m'afecti enormement. És a dir, es necessita una intel·ligència molt activa. I per tant, jo el que he volgut és fer un llenguatge basat en les necessitats d'avui. I per tant, expressar la saviesa de les religions en termes d'aquesta intel·ligència creativa, que és el símbol del nostre temps. No és un símbol de poder de dominació, és un símbol de llibertat.
i de creativitat. No sé si m'explico sobre el problema. No sé, Ja faré aquestes preguntes més endavant. No, una cosa que jo, que sóc una persona molt primària, diguem-ne, una cosa que he entès així per sobre és que aquesta intel·ligència universal, diguem-ne, que parles, que jo que sí que l'entenc, diguem-ne, n'hi ha que li diuen Déu, n'hi ha que li diuen no sé què, n'hi ha que li diuen no sé quantos. I llavors aquesta intel·ligència, que és la suma de tots, suposo jo ho he entès així, la suma de totes les intel·ligències mundials, de l'univers. De l'univers, perdó, sí, de l'univers, després resulta que això, les religions i els governs i les dretes i les esquerres i els no sé què i els no sé quantos, s'ho fan anar pel seu molí, diguem-ne, no? Llavors el seu molí, no, que jo, que de l'univers, tot això m'interessa això i això, i s'ha acabat. I l'altre diu a mi, no, us ha de portar bé una sola dona, dues dones no pot ser, les dones sotmeses, home, esclar, només faltaria, perquè ja ho diu l'univers, ja ho diu Déu, i aquesta, o sigui, que dius, doncs potser que féssim cas d'aquesta intel·ligència universal i l'entenguéssim una mica més. Sí, sobretot perquè el problema que tenim és de sentir-nos separats, que ens sentíssim tots participants d'aquesta intel·ligència universal, que és una intel·ligència interactiva que ens relaciona, que és la que ens dona la unitat de la humanitat. Tots participem de la mateixa intel·ligència. De fet, tots tenim particularitats i hem de tenir una autonomia particular, però aquesta autonomia es basa en una unitat, en una intel·ligència que és la que ens uneix, en unes relacions humanes, en una interacció. O sigui, no té sentit una autonomia autàrquica, separada, sinó l'autonomia humana de l'individu es realitza quan s'executa en les relacions amb els altres i en les relacions amb la natura. Per tant, el símbol que jo faig servir, per dir-ho d'alguna forma, per Déu, seria la llibertat creativa. I aleshores, el seu agent, l'actor d'això, li dic la intel·ligència universal. I el cos d'això li dic l'univers. I aquesta tríada seria la trinitat, és un símbol nou, que no vol negar als altres perquè per molta gent els hi pot servir l'antic símbol. Jesús mateix era un savi, un home que tenia integrades perfectament la intel·ligència de la necessitat i la alliberadora, i va ser un gran. El que passa és que després n'hem fet un símbol de poder dominador d'alguna forma, de senyor, de jutge, que pot enviar l'infern al cel. És clar, això en el món actual, en el món que hem de viure, no funciona. No funciona, la gent no comunica, no mou. I el veus potser tampoc. Estem aquí, doncs.